Com configurem una prova de tipus test en qüestionaris dur a Cloud? Accedim a qüestionaris i entrem en administració. Dins d'administració seleccionarem la prova control test, indicarem les llengües en què estarà disponible el nostre tipus test i li donem el nom. Fem clic en següent i indicarem què és el que volem fer. La recomanació és que utilitzeu la primera opció. Un test des de zero o a partir d'un Word, LibreOffice, Google Docs o RTF. Fem clic i següent. I ara tenim la pantalla de configuració del test. Així li podrem indicar cada quantes respostes incorrectes penalitza una resposta correcta, és a dir, si nosaltres posem 3, vol dir que 3 preguntes incorrectes restaran una pregunta correcta. Després indicarem així com volem l'ordre de les preguntes, si l'ordre que hem indicat, o si volem que les faça de manera aleatòria. Recomanem que per qüestió d'evitar còpies, etc., es faça de manera aleatòria. I després, si volem que el test es puga repetir o no, si és un examen, en teoria no s'hauria de poder repetir. I després, què li retornarà el test a l'alumne una volta s'hagi enviat? El més normal en un examen és que només indiquem un agraïment estàndard del lliurament, que confirme que moltes gràcies, el teu examen s'ha enviat. I a partir d'ací ja entraríem a crear el test. I com es crea el test ho veurem en el pròxim vídeo.